Tomoko, per qui és el penjoll? Al final tot plegat ha anat malament. Si en Junta s'acaba convertint en el mega playboy, la meva missió haurà estat un fracàs. I adéu a la recompensa! Què se'n farà dels meus somnis? On anirà a parar el somni de la dolça llar a la casa amb jardí, amb un marit meravellós i un gos ben maco? Tot i que encara no he trobat el marit. Una comunicació intratemporal? Quin horror! Ouch! Com va anar? Cap problema? Doncs miri, senyor, aquell DCM que li vaig disparar en realitat no el va tocar. Reconec que he fracassat, però encara no ha fet res que ens hagi de fer patir. Ara mateix rumiava una solució. Adéu-siau, senyor. Espera, oi! Si no el tinc enganyat de moment, descobrirà que he fracassat i la recompensa s'esfumarà. Ho he d'arreglar abans que en Junta es converteixi en mega playboy per sempre. Karin, com li puc expressar els meus sentiments a aquesta noia? Esclar! Li compraré un regal. Però què li pot agradar? Ami, què et va agafar ahir al vespre? No res. Després que te n'anessis hi va haver una baralla al carrer. Vaig tenir molta por. Ah, sí? Per cert, l'altre dia en Mamonari va estar esplèndid. Els hi va clavar una bona batussa a aquells animalots. Jo li noto alguna cosa estranya. No ho sé. No sembla el mateix de sempre. Ja pot ser. Però estava tan atractiu, el cor m'anava sent. Què? T'he fet reaccionar, Estigues tranquil·la. No m'hi acostaria mai sense tenir el teu permís. No necessites el meu permís per això. No tenim cap relació. Ami, Junta. Què hi voldrà el senyor Playboy? A mi, filla? mira, és que et volia consultar una cosa. Quina? Si és una bestiesa, no et penso ni escoltar. D'això, què li podria regalar a una noia per fer-li veure que n'estic enamorat? Oh. Quina mena de regal la faria feliç? Un penjoll. Ah? Què et semblaria regalar-li un penjoll? I com més car sigui, millor. Segur que li agrada. De debò? Molt bé. Gràcies, Ami. Ami, Per molts diners que s'hi gasti, no crec que cap noia vulgui sortir amb en Junta. Un penjoll, un penjoll. Quin un en deu portar de cap? Només tinc 5.000 iens en total. Aquest noi fa una hora que està aquí palplantat. Què creus que deu voler? Perdoni, senyorita. Aviam, aquest em costa 6.000. Aquest 13.000 iens. Aquest 5.400, per poc. Oh, 4.800 iens. Si hi afegim els impostos... Pensa. Hi arribo. Perdoni, que em pot ensenyar aquest penjoll? Sí, i tant. Vaja, és un penjoll. No sé si és prou maco.
però és l'únic que té un preu assequible per mi. Oh, és molt bonic. A qui li vols regalar? Saeki! És la Saeki? Tinc el pressentiment que les coses es complicaran. I molt. Vaja, què hi fas aquí? Doncs no ho sé. Suposo que hi ha alguna cosa que m'empenya a aparèixer on ets tu. Ostres, no m'ho diguis. Aquest penjoll és un regal per mi. De fet, és... Com em queda? El Mega Playboy! Estàs preciosa. Sembla que l'hagin creat només per tu, aquest penjoll. Els ulls. Són aquests ulls. Sempre m'acabo rendint aquests ulls. Ai, no! L'ADN s'estabilitzarà! Oh, fes-me el que vulguis. Si és el que vols, ho tindré en compte. Saeki, que has pres mal? Ai, tinc mal. Què ha sigut, això? Em sap greu. Momonari, no cal que em demanis disculpes. Ja, però... Com m'ho faré? Si no hi poso remei, la Saeki s'acabarà quedant al penjoll. Escolta, Momonari, ja que hem coincidit, pots venir amb mi mentre compro coses. És que d'això... No em deixis anar cap excusa. No facis el playboy. Primer mires de seduir-me i ara et mostres fred amb mi. No, allò no. És el fàrmac el que fa que estiguis enamorat de mi i que t'estiguis convertint en Mega Playboy. És mentida! La Karin m'agrada de debò. Vinga, va, deixa-li ben clar a la Saeki i fes que torni al penjoll. Saeki... Tinc un forat als pantalons. M'he de comprar roba nova i canviar-me. Ja ho entenc. La compraré que faci conjunt amb el penjoll. Anem, Momonari? Ai, ximplet. Encara més. No te m'escapis. Ara. Ara que no li veig la cara, li podré dir sense embuts que me'l torni. Saeki! Saeki, t'he de dir una cosa. De fet... Vinga. Fem alguna perversió aquí? Què fan aquest parell? És excitant, oi, que fora hi hagi una pila de gent? Si vols, em pots tocar. Escolti, que li va bé aquesta altra talla? No puc més.
Escolti. No sé ben bé com es posa el vestit. Ara la Tomoko no el podrà ni veure en junta. Em sap greu per ell, però és el millor. L'he espifiat. Deu estar empipada. És per empipar-se, però he de reconèixer que és molt oportú. Aprofitaré que em detesta per dir-li la veritat i que em torni el penjoll. Saeki. Ja pots anar pensant de portar-me a un lloc que m'agradi, entesos? I fes-te la idea que no tens cap dret a engegar-me a passeig. Què? Què li deu passar pel cap? No està empipada? D'això, i a on t'agradaria anar? La teva habitació ja m'estarà bé. Què? No! És que està molt desendreçada. I què? Només volia veure com era la teva habitació. No entenc res. Li faig el numeret i no m'engega? Deu ser una mica estranya. Deus pensar que sóc una mica estranya. Eh? Tranquil, jo també ho penso sovint. Ni jo mateix acabo d'entendre com és possible que tingui tantes ganes d'estar amb tu. No! No em miris! Tornaràs a vomitar! Escolta. No t'agrado jo, oi que no? No hi pot haver cap home en aquest món que no li agradis. No, jo no... Sisplau, torna-ho a dir, això que m'acabes de dir. Ets la noia més bonica del món. De debò? Deixa... Què passa? Què m'està passant? La Tomoko vol veure el Mega Playboy que en Junta porta dins. I les cèl·lules del Mega Playboy Junta s'estan despertant esperonades per la Tomoko. Què hauria de fer? Aquest pas... Esclar! Ah! Perdona, vine. Què vols? No puc controlar els sentiments. Una part de mi pensa, quin poca pena. Però l'altra em diu, estigues amb ell i fes-lo tan feliç com puguis. Qui te les diu, aquestes coses? Doncs el cos me les diu. Espera, que havia quedat amb la Kotomi. És igual. En Junta està ficat en un embolic. En Junta?
Últimament les té a totes ben esverades. Com es nota que és fill meu. Però què fa? Xxt! M'ho mana el cos. Com diria en Ryuji, és l'ADN que m'ho demana. L'ADN? Sí, el meu ADN em mana. Has d'estimar en Momonari. Has d'estar amb en Momonari. L'ADN? Et vaig disparar aquell fàrmac per canviar-te l'ADN. T'has enamorat de mi perquè t'ha canviat l'ADN. Si en Junta continua transformant-se en Mega Playboy, faré que l'Ami entri a l'habitació. És l'única noia que no l'afecta l'atac del Mega Playboy Junta. Tens un atractiu que se'm fa estrany. De vegades et trobo meravellós i penso, el vull tenir tota la vida al costat. Els meus sentiments oscil·len entre l'amor i l'odi. No té sentit. Que t'ordeni l'ADN. Que un s'hagi fet la il·lusió que li agrada a algú perquè li ha canviat l'ADN. Tot plegat. Que algú t'agradi per les cèl·lules no té sentit. El fet que estimis algú no era cosa del cor i no del cos. Saeki, t'ho diré sense embuts. Estic enamorat d'una altra persona. Em sap molt de greu que haguem acabat així per un malentès, però aquell penjoll l'havia comprat per donar-li a l'altra noia. Em sap greu. Me'l pots tornar? Junta. Ets un pèssim playboy. Ara que havíem arribat a aquest punt, em dius això? Però... Ara ja estem en paus. Jo també t'he tractat sense consideració. Saeki... Te'l tornaré, al penjoll. Karin! Ami! De part d'en Momonari. Saeki... Quan l'altre dia va veure que et pagàvem, va demostrar per primer cop que s'havia empipat de debò. Alguna cosa em diu que ets la noia de qui està enamorat. Però també t'aviso que això no vol dir que em doni per vençuda. M'hi esforçaré molt perquè es fixi en mi, encara que n'hi agradi un altre. Ami... És el millor. És el millor que podia passar. Tot ha anat com cal. Però... Per què? Per què em fa tant de mal el cor?